Les festes en honor a la patrona de Solsona, la Mare de Déu del Claustre, incorporen novetats i amplien la cartellera musical. La Festa Patrimonial d'Interès Nacional dels Solsonins presenta enguany un programa que aglutina prop d'una cinquantena d'actes a partir del 1 de setembre i fins a mig mes amb algunes novetats. Demà s'inicien els actes principals de Festa Major. Un dels més esperats són els ballets dels Improperis. Els ossos, nans, gegants, cavallets, bastoners, drac i àliga tornaran a dansar a la plaça Major sota l'atenta mirada de petits i grans en una cita de cultura popular que només es pot gaudir en dues ocasions durant l'any. Televisió del Berguedà i la xarxa de comunicació local fan una clara aposta per la cultura festiva i tradicional i tornaran a oferir aquests ballets per totes les emissores de televisió local. A partir de 12:45 del migdia s'iniciarà el programa especial fet des de la plaça Major i que estarà conduït per Eric Calderer, acompanyat del director del Museu Diocesà de Solsona, Carles Freixes, que tornarà a oferir-nos els seus apunts més històrics de les diferents peces. El programa també es podrà seguir per la plataforma a la xarxa Més i clourà just en el moment que peti la tronada que encendrà el carrer Sant Miquel i la plaça Major solsonina. La Regidoria de Cultura de l'Ajuntament de Solsona farà possible aquesta transmissió.